24 d'abril de 2012, hem vingut ací a la plaça d'Espanya per veure com apuren els festers en l'últim moment de la festa. Anem a veure com s'ho estan passant ací en el sopareig. Apurando los últimos instantes de la fiesta, ¿no? Pues aquí estamos disfrutando de lo que nos quedan poquitas horas, pero bueno, esperando que lo pasemos muy bien esta noche, ¿no, Nacho? Sí, este año se ha notado mucho la crisis y la verdad es que ha estado muy vacío, pero bueno, aquí los sacos ya nos aguantando y... Los gatos. ¿Y mañana a trabajar o descanso? Mañana a trabajar, sí. Mañana a trabajar, pero además de verdad, a primera hora. Bueno, ¿cómo era la fiesta? Ve que ve, ¿no? Tengo aquí... al vicepresidente Cotompel. Cotompel, di unas palabras. Estoy bufat. Bueno, ¿cómo era este festival, ve? Más a ver. Más a ver. ¿Qué ve lo que me el bolé? Tenim a Obama. ¿Qué me el bolé? Zapatero casi está mort, ya. Estoy aquí con lo de la crisis de España, que no. Pero aquí toque, aquí toque. ¡Ya está! La crisis de España me dicen que no. Pero aquí estás tocando por teléfono. A Rita. Y parlen en ella. Rita, ¿cómo va? Mira, quintónica tu salud, Rita. Mira, segureta. Es segureta ese. Bueno, bueno, a seguir pasando, ¿vale? Claro que sí. Vale, hasta ahora. Estàs content que feu feina en un restaurant? Restaurant La Font dels Patos, d'ací del Coi, saps? I estem fent feina i l'únic rata que podem baixar és avui, saps? I han baixat, doncs, pues, a veure el que queda de festa i ja està. I això, esteu passant bé? Va, bé, sí. L'únic rata que podem, s'ho passem bé, estem així fins a, jo què sé, les 2, les 3 del matí o el que siga. Ja està. Molta feina? Molta, molta. Ja. Pues ara descansar, no? Sí, ara descansar i disfrutar un poquet. Bueno, i com anar la festa d'este any? Molt bé, molt bé. Què esteu cremant així l'últim moment? Apurant ja la festa, apurant. I ara pillant forces. Sí, la veritat és que sí, després de tot el dia disparant i tal, és el moment ara de ja acabar les festes. I tu que eres el cuiner? Bueno, sí, ajudem així. El pinche. Entre tots anem fent. Que demà fer faena o no? No, yo sigo estudiando, pero... No, de mano. Va a descanso, ¿no? A dormir, a dormir. Yo a dormir. ¿Qué es lo que más os agrada de la festa? Todo, pasar... Tots els moments que passem amb els amics, que n'hi ha, per exemple, molts que no ens juntem sempre, jo què sé. Tot això. Eso pareix. Per la nit, no? Sí, sí, a mi la nit. Què, com era la festa, 2012? Bueno, han sigut unes festes que les podrien descriure com meravelloses. Perquè estar així en el Coi, en les festes, ha caigut un poquet entre setmana, què podem dir? Ahir el castell de focs, un event importantíssim com este dia, meravellós. Que n'hi ha ambient avui, no? L'últim dia n'hi ha ambient. Home, hi ha gent que té que treballar demà, jo tinc classe, per exemple, però no passa res. Això és un ambient jovial i bueno, què podem dir? Si és això, és una meravella, una meravella. I ara això s'allargarà molt? No vull dir-ho, però si veu el vídeo mon pare, però igual sí. Perquè és l'últim dia de festes. Les festes comencen des del primer dia i s'acaben fins a l'últim. No es pot fallar l'últim dia, ni el primer tampoc, no? Mira, la meva veu és la meva imatge. M'ho ha passat molt bé. Ja no te'l veu? Jo, ja fa 2 dies que el tinc. Què has fet? Jo, xerrar, no em veus, que em xerre, però perquè he pegat altres voltes. Bueno, ¿qué es lo que me está agradando de las festes? Yo soy del Coi, me agrada tot. ¿Y será alguna fila? No, ara no. I sí, ja. I demà què? Descansar, no? Sí, ja, demà ja descansarem. I a recuperar la veu? Sí. Moltes gràcies. Vale, ja. Bueno, ara fa un any vam fer el compte enrere. Conta'ns un poc com ha anat l'experiència de ser alferes. Bueno, ha sigut un any molt curtet, s'ha passat volant. De veres que fa un any van contar el compte enrere i ja s'ha acabat el vist que ve.
però ha sigut un any intens, un any que m'ho ha passat genial. He tingut la sort de comptar amb quatre càrrecs i jo, que han format una pinya, ho han passat de l'expressió de puta mare. I aquestes festes, imagina que inolvidables, no? Sí, això quedarà per sempre en el meu cor i en el de la meva família. No tinc que dir només que agraïments al poble del Coll, perquè el dia d'entrar, per mi va ser espectacular veure a la gent i a la música acompanyant-me fins a l'última hora. És agrair, això em va donar una força per aguantar aquests altres dies, de veres. Quin és l'acte que més destacaries d'aquestes festes? Pues a mi sempre m'han agradat les professons, però una entrada en lluvia, conforme estava la gent, va estar molt bé. Sí. I ara a despedir la festa en estos soparells, no? Claro. Sé que demà molta gent té que anar a treballar, però bueno, ahí así estem. S'han terminat la fiesta del 2012, ¿cómo han ido? Bien, nos hemos pasado súper bien, pero ahora mucha pena. Han terminado, hoy es el mejor día. Sí, hoy que hasta altas horas, ¿no? Hasta altas, claro, hasta mañana. ¿Habéis ido a todos los actos? A todos. La Diana patinamos y llegamos tarde, pero las demás, todos. ¿Por la noche también habéis salido de fiesta? Sí, todas las noches. Pues mañana estaréis cansadas, ¿no? No, porque somos jóvenes y aguantamos. ¿Y por aquí qué estás bien? Es café en casera. Está de puta madre, ¿vas a probar? Bueno, gracias. ¿Cómo van a las festas, ve? Mira, de puta madre. Les están acabando bien, ¿no? Encara no s'han acabat, però... Ui, les estan acabant, ui, tot el... No, demà pel matí s'acabaran. Encara queda rato. Saps quan s'ha... De puta mare, no? Hi ha disco carro i tot ahí, tenim en música, tota la gent, inolvidable. Ei, què és el que més t'ha agradat en aquestes festes? L'esquadra del mig. Heu fet els Tomasines, no? Els Tomasines no estan mal, eh? M'ha agradat moltíssim, moltíssim. Ho has passat bé aquestes festes, no? Molt bé, molt bé, moltes gràcies. I ara seguir disfrutant, no, en el soparell? Ah, no, claro, així, se pense... Quatre botifarres, com dices... El soparell. Això, fantàstic. Molt emocionant i molt bonic. O sigui, que l'acte que finalitza les festes, no? Bueno, no voldríem que acabaren mai, però en algun moment s'han d'acabar i han d'acabar a gust i bé. I ara el compte enrere, demà el compte enrere per l'any que ve. Pues sí, a preparar una altra volta. Què és el que més vos agrada d'aquestes festes? Buah, les festes m'ho agrada tot. Els amics, l'ambient, la música, tot un poc. I heu estat en l'acte que heu fet este migdia ací, en la plaça Espanya, el muntanyero? Els nostres homes són els muntanyesos, que la munten tots els anys. I cada any van prosperant i milloren. Creo que esta es de estudiantil o de tunero o de... Yo estaba de tunero, cantando de las canciones de la tuna. Pero lo importante es pasarse bien, ¿no? Por otros y que la gente también divertisca. ¿Qué? Acabar el fest en el soparell, ¿no? A ver, siempre se acaba en el soparell, si no, y me es en el gol de Leño Torres, espectacular, y el soparell, menos que tiene pot haber hoy. ¿Y cómo han anat este fest? Bé, massa festa, massa beguda i massa cafè. Què has complit per la nit? Sí. Com han anat els soparets este any? Bueno, pues estem així mirant l'ambient, com va la cosa i... un gust veure tot el coll, si anar al carrer a sopar i res. S'acaben ja les festes i a disfrutar lo poc que mos queda. I ara pensar en el de l'any que ve, a partir de demà, no? A partir de demà ja a comptar els dies que falten per a començar la festa. I com han anat aquestes festes? Superbé, millor que les de l'any passat. Ha anat superbé. Ho passa bé, no? Per la nit i pel dia, no? Per tot el dia, tot el dia. És que les festes al coll és tot el dia no parar. Quin és l'acte que més t'ha agradat? A mi el de les fletxes. Sempre, sempre. Bueno, ¿cómo han ido las fiestas? Mira, las fiestas han ido que te cagas. Porque mira, las mejores. Porque mira, de verdad, te lo juro, Mira, unas fiestas que flipas. ¿Por qué? A tope, hay que ir con bebida a tope, porque yo soy sano, ¿eh? ¿A que sí, Gaby? ¿Soy sano o no? Soy sano. Hay que ir a tope, página 66, diamante doblado. Mira, diamante doblado, pero página 66 lo vale, ¿eh? Bueno, ya se han terminado las fiestas, ¿cómo han ido estas fiestas? Estupendamente. Menos mal que no ha venido Elefantes ni Froilán. Bueno, y ahora la cuenta atrás para el próximo año, ¿no? Que esperemos que sean mejores.
En el COI siempre son mejores, se superan. Pues ahora, disfrutar de Soparets y gracias. Bueno, ¿cómo han anat este feste? Molt bé, molt bé. Este, o sea, s'ha passat molt a pressa. I ara disfrutar en el Soparell, no? A disfrutar i a acabar de passar els festes. Clar, això, els amics i els de la fira. Això s'allargarà, no, esta festa, avui? Esperem, esperem. De moment no n'hi ha massa ambient. A veure si s'allarga. I ara fer el compte enrere per a l'any que ve, no? De partir de demà. Clar que sí. D'ací no res, mig any ja, o sea, pronte, festes més. Més festes. Bueno, de què aneu disfressats, exactament? Bueno, anem disfressats. M'ho fan la pregunta, eh? Jo sou molt sentit. I com han anat aquestes festes? De cine, categoria. Ja l'últim dia apretar, iau. Heu disfrutat de nit i de dia, no? Les dos. Millor, més pel dia que per la nit. Jo per la vesprà, ni matí ni dia. La vesprà, no? Per la vesprà. I demà fer faena? Demà dormir prou, demà dormir prou. Maria Santa, no m'ho havia preguntat. La veritat és que no m'ho havia preguntat jo, això, nunca. Jo vull comprar paper de vull sortir a l'APM. Bueno, pues, això, això, pareix esto bé, no? Estic fent ullets. Bo. Bueno, per a seguir passant-ho bé, eh? Vale, vale. Estem molt contents de la capitania, de la feresia, de la sargenteria, de la cabateria, de la marisqueria i de la xurreria. I que està tot niquelat, cromat i cincat. I la nit com va? Sopar ets, bé? Home, sopar és sopat. Saps què passa? Que, mira, per nosaltres el millor dinar és el que fem demà a la venta de Nadal. Demà seguiu, no? Això, matos. Estem villancico, nadalete, ara es diuen nadalete. I ara estem a cantar-te una cançó de Julio Iglesias, de meu amic Rubenio. Què diu? Cada dia i cada instante, il·lusió més gran, és vera Manuela. Bueno, pues moltes gràcies, a seguir en la festa. Recuerdo la conserje de la marisquería. Unas fiestas que flipas.